Gentil home, militar, místic, pensador, sant, Ignasi de Loyola va esdevenir una figura universal que va influir en el món del pensament, l'espiritualitat i en la història de la humanitat. L'inici del mite comença fent camí, un camí que va dur a Íñigo de Loyola per terres catalanes. Aquí va viure un procés de transformació que el va convertir en el que coneixem avui en dia. Ens acompanyes en aquest viatge? Per arribar a ser sant, Ignasi, o més ben dit Íñigo, va haver de recórrer un llarg camí, físic i sobretot espiritual. El peregrinatge d'Íñigo va començar des de casa seva, a Loyola, travessant País Basc, La Rioja, Navarra i Aragó, fins a arribar a Catalunya. Una de les primeres parades va ser a Lleida. Íñigo era de bressol noble i des dels 16 anys va viure a la cort dels reis catòlics. Era un home il·lustrat i comptable amb dret a portar armes. El 20 de maig de 1521, Pamplona pateix el setge de les tropes franceses i navarreses. Íñigo encapçala la resistència en nom de Castella, però enmig de la batalla, una bala de canó li destrossa la cama dreta. Aquell dia tot va canviar. La vida, tal com la coneixia fins al moment, i la que tenia imaginada pel futur. A simple vista, Íñigo López de Loyola no era un pelegrí normal. Vestia bé i tenia bones maneres. Era de llinatge noble. Va néixer el 1491 a Loyola, pertanyent a una de les nissagues més antigues de Guipúscoa i Biscaia. Va servir al comptador major dels Reis Catòlics i el virrei de Navarra, fins que va caure ferit defensant Pamplona. En la seva llarga i dolorosa recuperació, Íñigo va fer un bany d'espiritualitat i humilitat. Va llegir llibres religiosos que van despertar el seu fervor catòlic. Per això, va decidir desfer-se dels seus béns i pelegrinar a Jerusalem. Abans, però, havia d'arribar a Barcelona per embarcar cap a Roma, on li donarien l'autorització papal per anar a Terra Santa. Durant el trajecte, era habitual que Íñigo s'aturés a pregar a capelles i esglésies que trobava pel camí, com la de Santa Maria, a Verdú. Les petjades del camí ignasià a Catalunya ens porten fins a Cervera. En arribar a aquesta ciutat, Íñigo ja portava recorreguts quasi 100 quilòmetres dins de Catalunya. El seu objectiu era pujar a Montserrat, on tenia previst viure un punt d'inflexió que canviaria la seva existència. A Cervera, com en la resta d'itinerari, Íñigo es va anar trobant amb altres pelegrins amb qui compartia pensaments, reflexions i les nits al ras. Déu vos guard. Déu vos guard. Així, tu no vas cap a Sant Jaume de Galícia? No, vaig cap a Barcelona. Vull embarcar cap a Roma. Però abans aniré a visitar Montserrat. Jo em vinc de Montserrat. Si vols anar més recte, hauràs d'anar cap a Igualada. Passaràs per Pallarols, Santa Maria del Camí i Jorba. Després d'Igualada hi ha la pujada. No és per algú que va ferit. La mula m'acompanyarà.
Voldria un bordó i una carbassa per portar-hi aigua. Va de pelegrí a Montserrat. Sí. Sortiré ara mateix. També voldria una túnica de sac. Sí. Aquesta. Li poso unes pardenyes, també? Té raó. Me les enduré. Perfecte. Molt agraït. Després d'un periple per terres basques, riojanes, navarreses, aragoneses i catalanes, Íñigo va arribar a Montserrat el 21 de març de 1522. Havia decidit que la muntanya sagrada es convertiria en un pelegrí per dins i per fora. El primer que va fer és canviar la seva vestimenta de noble per una túnica de sac que volia lluir fins la seva arribada a Jerusalem. Va donar la seva mula als monjos i la seva roba a un pobre. Ja estava a punt per entregar el seu bé més preuat a la Mare de Déu. A Montserrat, Íñigo va tancar una etapa de noblesa, excessos i cavalleria per a ser un home auster i espiritual. Per fer-ho, va seguir el ritual de batllar les seves armes durant tota una nit davant la moreneta per acabar-les donant com a ofrena. A partir d'ara, vestiria les armes de Crist. Es va confessar i es va desprendre de tot allò material que fos prescindible, però també del més important, de la seva vida anterior. En sortir de Montserrat, Íñigo va deixar de ser un home al servei del rei per ser un home de pau. Però no seria fàcil. El pobre, a qui volia ajudar regalant-li la seva roba de noble, va ser castigat severament per un agutzil que va pensar que en realitat l'havia robat. Íñigo va quedar atormentat pensant que intentant fer un bé havia fet un mal sense voler. Íñigo va decidir continuar el seu camí. De seguida va trobar-se amb Agnès Pasqual, una dona que esdevindria la seva mentora i protectora. El va convèncer d'anar amb ella i les altres dones que l'acompanyaven, a Manresa, una parada que no tenia prevista i que canviaria la seva vida. El 25 de març de 1522, Íñigo arriba a Manresa vestit com un captaire. Està molt cansat i es troba defallit. Aconsellat per les dones que l'han acompanyat en el seu camí, va directe a l'Hospital de Santa Llúcia. La seva intenció és romandre a Manresa pocs dies mentre es recupera, però l'estat a la ciutat s'allargarà gairebé un any, creant la seva llegenda, conegut per molts com l'home al sac. A Manresa, Íñigo va experimentar la seva transformació més radical. En aquesta etapa de canvi, va passar per diferents fases que el van portar des de la il·lusió inicial al desànim i la depressió més extrema, on fins i tot va pensar en treure's la vida. A Manresa, però, hi va trobar companyia.
les íñigues, les dones pietoses que el cuidaven i el veneraven alhora. Però no és fins que arribes al fons del pou que només tens una opció: tornar a pujar. Després de la foscor ve la llum. Sembla que pot arribar de casualitat, en un moment inesperat, però, com li va passar a Íñigo, sovint és fruit d'una profunda reflexió. En aquesta nova etapa, Íñigo va recuperar les ganes de viure i descobrir la nova persona en què s'havia convertit. Era capaç d'experimentar visions místiques i alhora gaudir d'una profunda lucidesa i seguretat. A partir d'aquell moment, totes les coses li semblaven noves. Íñigo adquireix una nova mirada sobre ell mateix, sobre els altres i el món. A Manresa, Íñigo, ja convertit en Ignasi, va començar a redactar els seus exercicis espirituals. Uns exercicis que volen ajudar a prendre consciència d'un mateix abans d'escollir un projecte de vida, tot ajudant-se amb la força de l'esperit. A Manresa, Íñigo hi va trobar l'acolliment i la pau per veure clara la seva missió en aquest món. Un cop més, per poder-la complir havia de caminar. Havia de passar per destins com Barcelona, Roma i Jerusalem, Salamanca o París. Allà l'esperaven moltes persones per unir-se al seu camí, que encara perdura fins a dia d'avui.